Ei, què passa, adolescents? Som a Barcelona, al casino de l'Aliança del Poble Nou. Avui, un dia abans que es publiqui el videoclip oficial del primer senzill del nou disc de Charango, que es diu La Lluna a l'Aigua, uns quants fans, concretament 800, podran veure'l abans que ningú. També coneixeran els nous membres de la banda de Charango en exclusiva, que n'hi ha de nous, i podran escoltar les paraules de l'Alguer Miquel i tota la formació per parlar de la part més solidària del grup, també del Canet Rock, que forma part de l'organització d'aquest esdeveniment exclusiu, i en definitiva un cara a cara, un face to face entre fans i Charango dies abans de la publicació del tercer disc, que es diu El cor de la terra. Us veig molt posades, perquè aneu aquí amb una altaveu dels xinos, amb tot el respecte, escoltant cançons, evidentment, dels dos primers discos, no? Sí, sí. Per ambientar l'esdeveniment. Heu vingut molt d'hora, perquè tinc la sensació que sou les primeres, no? Ja ha arribat a les 2:40. A les 2:40. I nosaltres sobre les 3, o així, també. I que ja anirem al primer concert de Giro. Bueno, nosaltres sí, anirem. Ja tenim les entrades i, bueno, esperem que ens agradi molt i que ho puguem disfrutar tot aquest any. De quals somnis de puntetes, junts, podem arribar més lluny, més lluny. Jo, nits amb Charango. Jo també, nits amb Charango. Jo també. Ara què, ens ocupiem? Compte amb mi. Tant de bo. Charango és el grup que m'ha acompanyat a tota la vida. O sigui, des que conec m'han passat moltíssimes coses i sempre les he pogut superar gràcies a la seva música. I doncs, cada vegada que es puc veure em tinc nerviosa, sinó que t'ho digui ella, que l'arrastro a tots i m'encanta, són genials. Els 50 primers fans de la banda que han vingut amb l'entrada del Canet Rock s'emporten directament una samarreta del nou disc de Charango. M'encanta, és superxula i té una frase molt guai, molt guai. La música és el batec dels pobles. Supercontents, perquè nosaltres pensàvem, hosti, només estrenant el videoclip vols dir que vindrà gent, però els del Canet en saben de muntar shows d'aquests. I no, estem supercontents. Portàvem 5 anys sense parar i vam dir, de cara al tercer disc ens agafem diferent, ens agafem un any de peron i això per poder-nos centrar en la creació del disc. I paral·lelament a això han anat sortint aquestes possibilitats, a tots aquests viatges, amb aquesta inquietud que teníem de conèixer aquestes zones, bé, sobretot el tema dels refugiats i això, i ha estat paral·lel a la creació del disc, i evidentment són experiències tan intenses que el disc, vull dir, vulguis o no, en forma part, també. Hosti, nosaltres fem música i la gent balla, no? I si això pot servir per fer alguna cosa guai, com ho trobem, no? I vam pensar que això, que les cançons generaven uns drets, nosaltres amb Charango tenim un sou base, tot l'altre que genera el grup serveix per fer coses, doncs per què no fer-ho amb els drets, no? I vam pensar això, doncs de cada cançó regalàvem la meitat dels drets a un col·lectiu i així, quan més soni, doncs més millor li anirà doncs, a la gent que està fent coses. Per mi ha estat espectacular, no m'esperava que m'arribés tant i la veritat és que m'ha encantat. El primer avançament que ens han fet ha estat supermaco i bueno, això que ens donen és un regal i estic supercontenta i no sé, m'ha agradat moltíssim. Jo també crec que és una bona manera de començar així, fent una ronda de preguntes, que la gent pugui preguntar com comença tot. D'aquí res comencen a sortir des del Facebook, des de tot arreu, totes les cançons del disc. Esperem que us agradin molt i us esperem a tots els concerts. Ens veiem aquest any. Caravana que no para!